Déu-n'hi-do, quina gana. A la Festa Major de Llerona tampoc hi ha faltat esport. Aquest diumenge, la Carpa del Consell ha acollit una nova edició del campionat de ping-pong, ja tot un clàssic a la Festa Major del poble. És ja la 12a edició organitzada per l'Aurona Esports, una cita ja consolidada que ha apropat aquest esport als més principiants, però que també ha tingut grans guanyadors. Avui estem fent aquí una mica de poble, jugant aquí, com veieu, a ping-pong, i res, a fer una mica de diversió i si es pot, doncs, bueno, a venir a competir també una miqueta. És la primera vegada que vinc i m'està agradant molt. He guanyat els 3 partits que he jugat. Jo ja vaig venir un any, però igualment està sent molt guai.